Dos minuts de càsting i cap a fora, i torna a començar fins a 80 vegades. L'objectiu és que el director Albert Serra trobi el personatge femení d'entre 18 i 25 anys per a la seva nova pel·lícula. És maco, diu que es guia per la seva intuïció, doncs ja veurem. A Serra no li agraden els càstings, però aquesta vegada diu que se li ha tirat el temps a sobre i no ha tingut altre remei. Bueno, és el primer càsting que he fet a la meva vida, no he tingut mai cap necessitat, però era més aquesta cosa de com que jo no conec gent jove, ja et dic, i no, tampoc m'interessen massa o gens. Era potser una manera més això, fàcil i ràpida. L'afortunada s'haurà de mentalitzar de pressa, perquè dilluns que ve marxarà cap a Romania amb tot l'equip per començar el rodatge de la pel·lícula Història de la meva mort. Haurà de donar el 100%, perquè amb Serra els protagonistes de la història poden canviar en qualsevol moment. Si tens un actor que tu el te l'emportes, però allà n'hi ha un de millor, què fas? Perquè només tens que ficar aquest que ja tens, home, no fotem. Si l'altre és millor, has de poder canviar, no? Si no, aquí no... Vull dir, quina seriositat és això?